I algú de vosaltres té alguna petició pel seu enterrament? Vull que soni aquesta cançó, o jo vull que ho presenti, el que sigui. Jo ja no hi seré, és que a mi m'és igual. Jo cada dia dic una cosa. Jo no hi seré. Amb una llista, De més jove sí que deies això, allò, però després dius, és que jo ja no hi seré, és que no té cap sentit. Vull dir... Però sí que hi serem, no? Bueno, jo crec que no. D'alguna manera. Jo em presentaré de tant en tant. Clar, tu jo faré jo. Estic insist. Segueixo aquí, una corrent de vent. Creure en Què una segona tal? vida, però no hi crec, vull dir, no sóc creient, aleshores... Jo m'agrada... Jo no sóc creient, tampoc, però m'agrada creure que la meva mare i el meu pare estan... A vegades els hi dic... Prefereixo pensar, ai, que bé que s'ho deuen estar passant allà. Jo realment, a mi m'agradaria que fos una mica, no faré un spoiler, però com al final de mesures extraordinàries.